per Unides Podem, és una qüestió fonamental, aquesta qüestió de l'habitatge. La llei de lloguer està pendent des dels pressupostos anteriors perquè hi havia un compromís del Partit Socialista de regular aquesta qüestió, regulant els preus. Estem parlant de regular els preus. I jo vull recordar una qüestió que és molt important. Se posa límit als preus i inclús tindran que baixar els grans tenedors. Això són grans empreses, grans fons d'inversió que tenen més de 10 vivendes. No estem parlant de la gent que té un pis, que té 2 pisos, que es lloga, que trau uns diners. De manera que aquesta llei el que fa és posar límit a l'abús i a l'especulació d'aquests grans fons d'inversió en l'habitatge perquè no puguen pujar Que d'aquesta al final és que marquen els preus del mercat. Absolutament, estem en aquesta situació, però afavorís que puga, i en incentius fiscals, que la gent normal, que té un pis, que té 2 pisos, tal i qual, li vinga a compte, fins i tot baixar el preu perquè tindrà incentius fiscals, de manera que afavorís els xicotets, en fi, a la ciutadania normal, que té un pis, que té uns 2 pisos, però posa límit a l'abús de grans fons d'inversió que estan explotant a la gent, perquè en definitiva a molta gent li pugen el preu del seu pis de 350 a 600 euros i si no el pots pagar te'n vas al carrer. De manera que aquesta és una qüestió fonamental.